nosaltres tampoc compartim la idea reaccionària de que Espanya és irreformable. Si ho penséssim, no ens presentaríem a les eleccions. Creiem que fan falta aliances àmplies amb les forces de progrés d'Europa, però també de la resta de l'Estat, perquè no és veritat que sols puguem. Nosaltres volem que Catalunya sigui reconeguda com a nació. Nosaltres volem que els presos polítics puguin tornar a casa i els seus exiliats també. Nosaltres volem exercir el dret a decidir, però no ho podrem fer sols. No ho podem fer sols. Nosaltres volem reforçar els lligams de fraternitat i de solidaritat del resta de pobles d'Espanya. No ens és igual el que els hi passi, ni el seu sofriment, ni les injustícies que pateixin. Nosaltres ens sentim solidaris amb el Madrid Popular. Ens sentim orgullosos del Madrid Popular del 15M, del Madrid feminista, del Madrid ecologista, del Madrid del No Passaran, del Madrid que estava ahir a Cibeles, del Madrid de Manuela Carmena. Aquesta gent, ens identifiquem més amb aquest Madrid que amb certes èlites que ens han robat durant tants anys. Aquella és la nostra gent. I seran ells que podrem transformar Catalunya i Espanya.